Bé, exactament no tinc ubicat el moment del canvi de xip en quant al canvi de llengua, però sí que puc dir que va ser arrel de l'apropament a moviments socials, a sindicats estudiantils i al casal Tio Cook. Jo personalment vaig anar fent el canvi de manera progressiva, crec. Per exemple, recorde les primeres voltes d'anar al casal Tio Cook, que parlava moltes vegades en castellà i a poc vaig anar fent aquest canvi, ficant la pota moltes voltes, però amb la sort de trobar-me amb gent que em corregia o que em feia veure que no passava absolutament res. Bo, el que va estar determinant per a que jo canviés de llengua crec que va ser ficar-me al moviment de l'esquerra independentista a Alacant, perquè ahir vaig aprendre la importància de la nostra cultura, de la nostra llengua, una importància que jo mai havia viscut perquè la meva família és madrilenya, o sigui que a ma casa no es parla valencià, però jo sí que sóc nascuda a Alacant, o sigui que els meus arrels són importants també i volia preservar eixa part de la meva identitat. ¿Qué va a hacer que cambiara de lengua? Pues suposo que es una cuestión de colegueo y de afecte y bueno, suposo que de respecte també. Recordé que la millor amiga de la meva mare és de Confrides i em recordo quan anàvem allí i el seu fill i els seus amics parlaven valencià. També recordo als meus companys de pilota valenciana, Josep, David i l'Òscar, i com molaven anar als pobles i sentir-te un mes. Però bueno, també és una mostra de respecte canviar de registre per agrair-les eh, la seva hospitalitat. I bueno, per descomptat també els amics del casal, Manolo, Anna, Josep, José Luis i bueno, en definitiva pues ja diu que crec que és una qüestió d'afecte i de respecte i bueno, suposo que també una mica de curiositat per aprendre coses noves. Bon dia, sóc Pedro, soc de Requena, que com tots sabeu és una zona castellanoparlant de València. Quan era xicotiu, el contacte que vas tindre amb el valencià va ser a través de Canal 9, Ràdio 9, de l'escola i de la gent que estiuetjava al meu poble. Quan vas baixar a viure a Alacant, anys més tard, vas fer amics valencianoparlants que em van ajudar a aprendre el valencià. Ells no canviaven de llengua i d'aquesta manera va facilitar que jo passara només de comprendre-la a llançar-me a parlar-la. També vaig començar a estudiar-la a la Universitat d'Alacant com a segona llengua i com a llengua vehicular d'altres assignatures de la carrera. I anys més tard vaig trobar la meva parella, que és valencianoparlant també, i amb ella sempre hem parlat en valencià. Això diguem que va ser el punt definitiu per al meu canvi de llengua, que ara l'utilitzem habitualment. Tant a casa, també l'utilitzo a la faena i en moltes relacions socials, així al poble al qual visc.